Va, Ricard, què trobes? T'han tirat bé la baldana? Fantàstic. I home, què mos fas avui? Bé, avui cuinarem una bandana amb ciurons, que és un plat molt nostre, és un plat típic mallorquí, i per donar a conèixer un poc d'aquestes peces del me ecològic, criat aquí a les nostres finques. Fantàstic, bé que això ja... Ja treu fum? Ja treu fum. Sí, senyor. Començarem. Vinga, jo ho passaré. Molt bé. Vinga, adéu. El primer toc que farem és posar un pot d'oli dins la greixonera, que se vagi encalentint. Tallarem un pot de ceba. La tallem a dauets petits, no molt grossos. Els incorporem. Ara ficam aquí dues dents d'all. Ara tirem un poquet de porro, que també va en aquesta elaboració. Realment va haver un moment a la meva carrera professional que havia de decidir o estar a la cuina un poc més moderna o decantar-me per la cuina més tradicional. I realment me vaig decantar per la cuina tradicional, la cuina nostra. Aquí ara afegim el porro. És una cosa que m'agrada molt i és una cosa que no posam en valor, la nostra cuina, i la cuina és cultura. I tot va molt lligat. Les nostres tradicions sempre van lligades amb el que nosaltres menjam. Ara hi afegirem un pot de pastanegó. Aquesta recepta l'he treta d'un llibre de cuina mallorquina. És una de les coses que m'agrada tenir i col·leccionar. Jo crec que quasi tots els llibres de cuina mallorquina que poden tenir. Sí, és així. I bé, com que també dins d'Ecoteca estem participant en un projecte que se diu Pasture Plus, que es pot donar sortida a les peces de me ecològic que no se venen tant, no són tan demanades en el mercat. Aquesta és una de les receptes que incorporarem dins d'aquest estudi a fi de poder aprofitar un poc més aquestes peces que antigament és el que se menjava a les possessions. De fet, això és un plat de possessió. Bé, seguidament ratllarem un parell de tomàtiques. De petita que nostra m'agradava cuinar poquet, sempre feia res, una pizza o un sàndwich i ja per jo era cuinar. I un moment donat vaig haver de decidir ben què feia en la meva vida i vaig provar de fer feina de cuiner a un hotel. En va acabat la temporada, vaig veure que era una cosa que m'havia agradat i vaig estudiar. Vaig fer un cicle superior de restauració en el Juniper Serra i d'això ja fa 22 anys i d'ençà és el que he fet. Bé, ara incorporem la tomàtica. Un poquet de sal. Ara incorporem el me. És un me ecològic. La baldana és la part alta de la costella. Se consumeix molt poc. És una carn, sabrosa perquè és una carn que té os, és una carn un poc fibrosa i de sabor és un sabor un poc intens, com el me, en general. Bé, ara posarem un pot de sal i prova bo en el me.
Ara incorporem també un poc de reboard, de tant de cortí. Un poquet de vi ecològic. Un poquet de moraduix. Bé, ara ha de reduir un poc el vi. I seguidament li posarem dues fulletes de llorer. I un polsim de canyella. És una espècie que en realitat a la nostra cuina s'utilitza bastant. I bé, és una espècie que està a la recepta i nosaltres, o jo, intent fer les receptes el més fidedignament possible. Ara deixarem que rodesqui, hem reduït 2 minutets, posem l'aigua i ja n'està acabat un poquet d'ametlla i ciurons. Molt bé, ara ja ens ha reduït un poc el vi, el que farem serà posar aigua calenta, a ser possible, per no rompre l'olla de test, i quan arrenqui el bull, això ens ha de bullir entre 3 i 4 hores, fins que la carn estigui ben tenra. Si me descuid mos quedarem fora brou. Bé, això ja ens ha reduït, han passat quasi 4 hores, ara ja estem a punt d'acabar amb la recepta. Li incorporarem ametlla de mallorquina. I també ciurons. Això són ciurons mallorquins, són fets a sobrador, són fets nostres. I ara, dues giradetes, que peguen bull i estaran llestos. A les possessions, antigament, mostràvem un parell de tipus de cuina diferent. Teníem la cuina dels senyors, que era una cuina més fina, més elaborada, i llavors teníem la cuina del pagès, que era una cuina més casolana de dia a dia, que és aquesta recepta que hem fet nosaltres avui. Els tipus d'ingredients eren ingredients que hi havia a les finques. Normalment s'hi creaven mens, hi havia porc, verdura, i aquestes coses, els embotits que ells feien, etc. Això ja està. Jo crec que ja aniré emplatant, que ja és hora de dinar. Que, Ricard, ja tens el dinar a punt. Ha arribat a l'hora, està fantàstic. Això té una pintassa, vamos, Sí. espectacular. Aquests ciuronets, uf, Oida, ja m'han tret la gana. ja és. Què tens el dinar? Perfecte. Mel. No ho havia provat mai així, Està increïble.